Sí, avui no tindrem l'ocasió de parlar amb Laporta, lamentablement, però sí que podem, i això és bastant heavy, demanar-li explicacions a un altre dels grans assenyalats per l'eliminació. Ja sabeu que en aquest programa hi ha sorpreses, és bastant fort, però tenim amb nosaltres un oient del programa que resulta ser Xavi Hernández. No sé si... No, no, de veritat, de veritat. Xavi, Xavi, Pelopo, crac, màquina, triceratops, estàs aquí? Hola. Hola, Xavi. Xavi, què tal? Primer de tot, escolta'm una cosa. Què li ha passat, tio, al Barça, a la Champions? Què? Bueno, Joel, doncs ha passat que ens han eliminat, no? Ja. No, no, jo gilipolles no seria, tampoc, Xavi. Això ja ho sé, però per què? La gespa estava massa alta, la gespa estava potser massa baixa, la gespa estava massa bé, fins i tot. L'equip estava poc preparat tàcticament. No sé, creus que hi ha hagut algun problema potser amb el sistema, Xavi? No ho sé. Sí. Ja, nen, quantes preguntes. Sí, no, sí, és una multipregunta, Xavi. No crec que hagi sigut un problema de sistema, no? Jo puc jugar amb qualsevol sistema. Tu pensa que allà a Qatar vaig jugar amb una dictadura. No? Això és veritat que t'adaptes bastant als sistemes dictatorials. Però una cosa, Xavi, escolta'm, a tu els jugadors, i ara sigue'm sincer, per favor, a tu et fan cas, vale? Perquè tu sempre dius que et prepares molt als partits, sempre dius allò de lo habíamos hablado, no? Sí. I després sempre et veig allà a la banda dreta absolutament desesperat, eh? Que sí, per allà, no sé què. Vull dir, tu creus que et fan cas o no? Home, sí, tant. Bueno, de fet, és veritat que estic dret, sí, però no estic dret perquè doni indicacions. Ah, no. I llavors per què? Estic dret perquè porto els pantalons tan apretats que no em puc asseure. No? Si m'assec, se'm trenquen i se'm veu un testicle. No? Ah, se'm veu un testicle. És més realitat. Bueno, ara un testicle no crec que se't veiés perquè els deus tenir aquí, al costat de les... amics, de les companys... Bueno, no riguis, que l'hora és greu i... Cabronet, I trist. No, cabronet tu. Bueno, ja en parlarem. Escolta'm, i ara què, no? Suposo que a jugar a l'Europa League, no? La puta merda de l'Europa League, no? No, home, Joel, no diguis això. Home, no, clar que ho dic, és l'Europa League, Xavi. Sí, és l'Europa League, però jugar-la té molts avantatges, no? Mira... Per exemple? Te'n poso un exemple. Sí. D'entrada és més fàcil guanyar-la. I això vol dir que quan la perdem, doncs farà menys llàstima, també. Ah, bueno. No, té lògica. Mira, algun avantatge més? Sí, mira, pots conèixer ciutats precioses, eh? Sí. Muchas perles d'Europa todavía por descubrir, no? Per exemple, Trebisonda. Sí, home, Trebisonda. Radoberitzia. Bodo, ja. Xavi, amb tot el respecte, són ciutats de merda. Són ciutats de merda d'allà, de l'est d'Europa, que no tenen ni semàforos, vale? No m'intentis vendre la d'allò, vale? No, escolta, totes no són una merda. La segona no ho és perquè me l'he inventat. Mira, Xavi, saps què? Ves a la merda, tu, vale? Vinga, adéu, Xavi Hernández. Adéu. Vinga, puta nit i bona Europa League. Vinga, puta nit i bona Europa League.